Querido Andrés, son muchos los títulos que ganamos de la mano. Hoy el fútbol es un lugar peor porque no estás vos, mi hermano. Te quería dar las gracias porque pusimos el mundo del revés y pedirte perdón por el balón de oro que te robé en 2010. Andrés, gràcies per tot el que has fet pel futbol. Hem fet història. Qui ens hauria de dir aquell dia d'agost que vam perdre a Sòria? T'he d'admetre que avui, encara que sigui una miqueta, he plorat. El futbol perd avui un calb per un altre quillo amb el puto degradat. Benvolgut, Andrés. Tindràs un paper important en el Barça del demà. Jo li he dit al Hansi que encara estàs per jugar. Tu tenies un regat increïble. La passaves d'esquerra a dreta. Però el millor era el nom. Que bona era la croqueta. Bon dia, Dreixista. Una llàstima que ho deixis. Ets un referent. Quan vam butxar del futbol Barcelona, tothom va començar a anar malament. Just ahir pensava que faltava un micentro dels bons i si fos el president del Barcelona, hauria pagat el teu fatxa per 200 milions. Andresito, la madre que te parió, qué grande eres. Pareces un tío bien normal, pero con balón tienes superpoderes. Decían que de pequeño eres del Madrid, esto es muy cruel. Pero yo sé que solo lo querías para ir a conjunto con tu color de piel. Querido Iniesta, mago del balón, es increíble lo bien que juega. Seguro que compraba los árbitros con su vino de la bodega. Mis hijos jugaban con Iniesta en la Nintendo Switch, porque son fans tuyos, desde el escándalo de Stamford Bridge. ¿Qué pasa, Maki? Mastodonte, titán, faraón. Tu, jo i el Busi vam crear el millor migcamp del món. Qui no aprecia el que vam fer no estima el futbol de veritat, perquè jo com trobo faltar el césped quan estava ben tallat. En fi, Andresito, ets història del futbol. T'agraïm cada passada, cada regat i cada gol. Esperem que segueixis amb nosaltres amb un parell d'ous, que d'aquí llos han degradat ja en tenim prous.